I això com ho has editat, Copes? Tipdadu, com creueng cotex bomba plus algans detal sober els enemies. He ficat un trigger que s'activa per qualsevol jugador, fa un skip waypoint. Els waypoints, i després això executa un script, que ara us ensenyaré com és. Els waypoints és quan tu poses un tio, li pots dir waypoint. Vull que em facis un move aquí, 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 i després em facis un cicle. I tot això, si t'obro aquí fent doble clic en el rombe, en aquest cas, ho fas safe. Això vol dir que en principi, el tio ha de fer voltes caminant. Això faria una patrulla, per exemple, ho faria per això. La gràcia és que això està linkat en aquest vehicle d'aquí, que, ojo, perquè és de color verd. Si és de color verd, hem d'anar sempre, si és independent, a atributes i fer que estigui en contra, perquè això és default. Has de dir que estigui en contra dels blocs. Aquí hi ha un vehicle blindat, entre cometes, amb el nostre amic Hassan a dintre, que té dos waypoints. Un és el hold, com veiem aquí a l'esquerra, i l'altre és el move. El hold li he fet botó dret 5, el set waypoint activation. I l'he ficat en el trigger que abans he dit, que el que fa és que se salti el waypoint. Què vol dir? Aquest tio estarà aquí infinitament fins que algun jugador, any player, atravessi aquest cercle de color blau. Quan el jugador atravessi, es podria ficar que fos un tio d'algun bàndol de l'altre o que fos per ràdio alfa, que és una altra cosa que explicaré l'altre dia. Quan atravessi, aquesta persona deixa de fer el hold i fa el move. El move veiem que és fins a un checkpoint que he fet jo aquí. Una mica cutrillo de les tropes locals, no? I ara veurem el que passa quan arriben a aquest checkpoint. Play. Això nosaltres ens tenim fent un recorregut llarg i un cop arribem aquí no ens surt cap avís ni res. Però la nostra missió és arribar cap aquí, no? I d'aquí seguir pel checkpoint. Però veiem que anirem molt més lents que no per això, per tant no em preocupa l'espai. La gràcia és que el vehicle és un atemptat suïcida. Aquest tio fa un atemptat aquí. La nostra premissa és que no sabem què hi ha en aquesta zona d'aquí. Bueno, la gràcia serà que és que no sabem què hi ha a la part del nord, per això estem fent un checkpoint, per això estem fent una patrulla. Però amb això ja ens donarà una bona pista sobre què ens podem trobar més endavant, entre cometes. Més cometes per fer-ho divertit. Doncs en aquesta gran zona, que això ja veurem com passarà, a part de diversos enemics fent patrulles aleatòries, haurem de trobar una sèrie de punts interessants. Aquí, per exemple, tenim una fàbrica improvisadeta on estan convertint els vehicles en vehicles blindats i els estan armant. Aquest està armat. I la idea és que estan convertint vehicles en vehicles més militars. Una altra de les coses que trobarem, per exemple, podríem trobar per aquí, seria un petit, mig de mica aquí apartadet, en 4 tendes, un petit hospital de campanya dels d'Al-Qaeda, estan lluitant, si no recordo malament. A part que també podríem posar aquí perfectament 4 civils que tinguin una interacció de text, no? Que digui, hòstia, cap a l'est em sembla que hi ha no sé què, cap al nord em sembla que no hi ha no sé quantos. És més, això seria molt bona perquè així pots donar una pista en els aliats perquè sàpiguen on revoltar, perquè si no, 2 quilòmetres quadrats que hagis de voltar i trobar el que hagis de trobar és com una mica... Sí que és missió de dissabte, però no sé. Tema de dificultat. El que es fa, el que faig jo, és agafar tots els enemics, un cop els he col·locat tots, els selecciono, apreto l'equip del primer, Shift, equip de l'últim, botó dret en un d'ells, atributes. I aquí te'n vas a Skill i la puges o la baixes. Si són soldats enemics entrenats estaria un 40 com a molt, i si fossin 4 lladres de merda seria un 20, perquè no són aquells inútils. És que jo posaré un 30, perquè són tios que saben lluitar, però tampoc mas, posarem un 30.
Un 30 és una manera de que no morirem d'un tret al cap sempre que ens trobin, però ens donaran guerra. I els costarà una mica més fugir, perquè són uns fanàtics i tal. I aquesta és la meva idea d'inici. El tema dels civils amb interaccions i tal és una altra cosa que s'ha explicat, i si no ja explicaré. El que sí que ara posaré i explicaré serà la part de l'script de la bomba, que és una cosa ben senzilla i útil, però la pots fer servir tant en vehicles com la pots fer servir en un civil suïcidi, aquesta aplicació. Vale, després de veure l'script el que fa, aquí s'ensenya l'script què tal, és un bomb.sqf, és el nom de l'script, li pots ficar el nom que vulguis, un sleep 25 perquè tardi uns 25 segons a fer la següent línia, i la següent línia és bomb explosiu, que en aquest cas és una bomba d'avió, i es crea el vehicle, perquè és un vehicle, a la posició car. El que he fet és fer doble clic sobre el vehicle i ficar-li nom de variable car, i ja està. Això el que fa és que ha passat 25 segons, a la posició del vehicle car aparegui una bomba. Les bombes no poden aparèixer, per tant exploten, i és així com es fa el petit script. Així que merci per tot i espero que podeu posar molts civils bombes a les vostres missions.